Bé, bon dia. Ja m'han dit que veniu d'un viatge a París, així que jo crec que en realitat res millor que tornar i tenir una xerrada així guai amb el David Fernández, o sigui que espero que estigueu tots concentradets i que després si hi ha alguna pregunta que no us faci gens de vergonya, preguntar res. El David Fernández suposo que molts ja el coneixereu, activista, cooperativista, polític, expolític, sempre segueix fent política, l'hem vist de diputat al Parlament amb la CUP. Justament el tenim avui, que a més venim del 8M, que és un dia on s'ha parlat molt de les llibertats de les dones, però que enganxen i liguen amb molts altres tipus de llibertats, individuals, col·lectives. Per tant, crec que segurament és un moment ideal, un ambient perfecte per seguir parlant d'aquestes llibertats, de com ens engloben a tots i què significa avui en dia ser lliure o quines llibertats hi ha al 2020, com nosaltres podem interactuar-hi, quina relació hi ha entre nosaltres i el sistema en general. Així que passem la paraula al David Fernández i ja ho sabeu, si després teniu alguna pregunta que no us faci cap vergonya i parlem quan ell acabi. I com deia la Clàudia, segurament que sigui tornant d'un viatge vostre de París i que sigui l'endemà d'un altre 8 de març que ha omplert els carrers contra les violències masclistes i contra totes les violències que implica el patriarcat, ens obliga a preguntar-nos sobre nosaltres mateixos i nosaltres mateixes i què hi fem aquí o sobretot en quin món vivim. També mai saps quan et diuen les coses, en aquest cas l'Antoni i la Montse, quan van escriure, diu, parla de la llibertat, i vaig dir, quin lío, parlar de la llibertat avui, perquè és un debat que arrossega la condició humana des de fa molt de temps, què és exactament la llibertat. La notem quan la tenim, la notem sobretot quan no la tenim. Darrere de cada llibertat concreta, ara que torneu de París, doncs hi ha històries de lluita, històries de patiment i històries de sofriment humà. No hi ha un sol dret social ni un sol dret democràtic que no hagi costat anys de moltíssima lluita i de moltíssima gent, homes i dones anònims, que s'hi han deixat la pell. De fet, si avui esteu aquí en una escola lliure i democràtica és perquè fa 40 anys en aquest país encara hi havia una dictadura. I podríeu preguntar als vostres pares i a les vostres mares quan va costar recuperar una escola inclusiva, democràtica, lliure, que ensenyés en valors i que no ensenyés en allò que s'ensenyava sota la dictadura nacional catòlica que va ser el franquisme. Per tant, una bona pregunta, ja que torneu de París, ja que teniu la llibertat de viatjar i de creuar una frontera sense trobar-vos filferrades, sense que us matin a trets, com està passant a Grècia aquests dies, us haureu de preguntar qui té llibertat en aquest món i qui no la té. I per tant, en el debat, a vegades miratge i a vegades espectacle sobre quin és el món realment en el qual vivim. Fa 4 anys, en un debat televisiu a la cadena pública suïssa, s'asseien en una taula com aquesta, el director general de Nestlé, el que fan les xocolates, una de les multinacionals més potents del planeta, i el sociòleg suís Jan Ziegler. I la pregunta era en quin món vivim. I eren dos relats absolutament oposats. El director general de Nestlé parlava dels darrers 200 anys com uns avenços tecnològics, científics, polítics, socials que mai s'havia vist en la humanitat, i el sociòleg Jan Ziegler, reconeixent aquests avenços, deia tot a la contrària. Deia que estàvem amb l'ordre caníbal del món, on l'única llibertat que avui realment impera és la llibertat del diner i la llibertat de mercat. I qui fa i desfà és qui té el poder de fer-ho. Què és la llibertat i què no és la llibertat? Segurament diríem que és un debat que sempre hem de tenir, que hi ha una llibertat positiva i una negativa, que hi ha una llibertat, això ho va resoldre fa molts anys un pensador que es deia Isaiah Berlin, que deia la llibertat positiva, la de l'autonomia personal, la de poder fer el que vols, la de poder estimar com desitges, i una altra que és la negativa, allò que no pots fer. Quina és la llibertat que es pensa que té el llop? Menjar-se els xais. Quina és la llibertat que s'autorroga el violador? Pensar que el cos de la dona és propietat d'ell i que pot fer el que vulgui i el que li plagui. I no, no és així. La primera escola de la llibertat és l'escola dels límits. Tot en aquesta vida té límits. Tot. Tot. No podem fer el que ens doni la gana sense cap mena de preu i amb tota impunitat. Per tant, al final, la llibertat al capdavall, i jo això ho vaig aprendre a l'escola
catalana i democràtica recuperada de la dictadura és ser lliure, és ser responsable, plenament responsable i conscient dels propis actes, del que fas i del que no fas i del que no vols fer. Per tant, la llibertat de poder fer el que volem sense coercions, sense violències, sense interferències, i la llibertat, sobretot, posar-la en exercici és mai utilitzar la coerció, la violència o la imposició contra altres persones. I també una pregunta que és universal. Podem ser lliures si els altres no ho són? Si tenim una concepció de la humanitat partida des que tots, allò que diu la Declaració Universal dels Drets Humans, que com bé diu la frase és una declaració, no és una realitat. Avui la Declaració Universal dels Drets Humans, que consagra drets i llibertats, és paper mullat pel 80% de la humanitat. I heu de ser conscients que viviu el 16%, formeu part del 16% privilegiat, brutalment privilegiat, del món del segle XXI. Avui moriran 8.500 nens i nenes per fam. I quan estem en un model on l'esperança de vida de tots nosaltres és 83 i 86 anys, perquè heu nascut aquí a Catalunya, però si haguéssiu nascut a la República Democràtica del Congo no viuríeu més de 54. Avui, quan fem pròtesis, quan tenim uns avenços sanitaris brutals, però la malària i el dengue encara no es volen curar. Avui, quan tirem tones i tones d'alimentació, d'aliments cada any i cada dia, i en canvi moren milers de persones de fam al món, estem parlant realment de la llibertat contrària, de la llibertat de que se'ns en fot el sofriment aliè. Ja que estem en una escola, i jo sempre dic que el que vaig aprendre, és l'única anècdota íntima que us compartiré, jo vaig aprendre tota l'escola, això ho vaig aprendre a l'escola pública, als barracons als que vaig estudiar al barri de Gràcia. A nosaltres la primera vegada que ens van fer aturar les classes per fer una vaga com la vaga climàtica que estan protagonitzant els i les joves al setembre passat, o com ahir, que el més esperançador dels carrers d'ahir de Barcelona i d'arreu era la gent jove, com prenia els carrers i com reclamava aquesta igualtat entre nois i noies, entre homes i dones, perquè el patriarcat no afecta les dones fonamentalment, però també s'afecta a nosaltres, els homes, perquè ens construeixen amb uns patrons i amb uns models que se suposa que hem de ser forts, invulnerables i valents, i no ho som. No ho som, això és una fantasia. Pensar que tots som superhomes o que som herois és fals. Hem de partir de la fragilitat de la vida i de la vulnerabilitat que ens defineix a nosaltres, perquè som fonamentalment dependents els uns dels altres. Per tant, també el paper i l'especial responsabilitat que també tenen i que us toca a la part de nois de la sala és fonamental per construir un futur que sigui diferent al present i que sigui diferent al passat. En aquell institut un dia va venir la directora i va aturar totes les classes. I ens va fer una assemblea al pati, a la pista de bàsquet, que era de ciment pur, et queies i et deixaves els genolls. I ens va explicar que era una guerra. Acabava d'esclatar una guerra, la primera guerra del Golf, a l'any 1990, una guerra mediocre pel petroli, amb milers de víctimes innocents, amb bombes televisades, i ens va dir que havíem d'aturar les classes. I vam aturar les classes 15 dies. I vam conèixer el Miquel Martí Pol, un poeta molt estimat d'aquest país, i vam fer el Diari de la Pau, que va estar molts mesos publicant-se. Pocs anys després, per sort, vosaltres no ho sabeu, darrere de cada dret, de cada llibertat concreta, hi ha llargues lluites de milers de persones anònimes, molts joves d'aquest país, 50.000, encara que moltes vegades no us expliqui, ens vam negar a fer el servei militar obligatori. Sí, els que esteu a segon de batxillerat avui, si visquéssiu fa 30 anys, us hauria arribat una carta de l'exèrcit dient que havíeu de perdre un any de la vostra vida per anar a una caserna militar a aprendre a matar i a morir per una cosa tan etèria com la pàtria. I molts ens hi vam negar. I ens van caure anys de presó. I vam complir 1.000 anys de presó entre 500 persones de les que van ser empresonades perquè finalment l'any 2000 la mili fos suprimida i ningú de vosaltres, la part masculina, perquè exèrcit, masculinitat i patriarcat i guerra tenen molt a veure. Hi ha una frase que diu que les guerres la fan els homes i són les dones per són les que les aturen. Doncs no haureu de perdre un any de la vostra vida a prémer un gallet. Quan ens van jutjar i al judici, el fiscal va dir
a vostè qui l'ha adoctrinat? A vostè qui li ha dit que no? Jo vaig dir, doncs els meus mestres i les meves mestres de l'Escola Pública Catalana, que a més van venir. Va venir l'Arcadi Oliveres, va venir la Manejos Izquierdo, que eren professors de l'Autònoma, i van dir, nosaltres els hem incitat a que no facin, a que no prenguin a fer la guerra. Per tant, què és la llibertat i què no és la llibertat i quan dura la llibertat? I també és una lliçó permanent, que mai s'acaba, de que res és per sempre. Si no es rega i si no es cuida amb cura quotidiana. Res és per sempre, ni les victòries ni les derrotes. No hi ha mai final del conte, no hi ha mai final de la història. Cada dia ens hem de cuidar els uns als altres, cada dia hem de regar les plantes, cada dia hem de netejar una condició humana molt ambivalent, fonamentalment ambivalent i ambigu. Nosaltres, cadascú de vosaltres, cadascú de nosaltres, som capaços del pitjor i del millor. I hem de buscar la millor versió de nosaltres mateixos en aquesta espessura complicada de la condició humana i intentar evitar, òbviament, la pitjor versió. En la contradicció entre la llibertat del diner, que fa el que li dóna la gana, i amb un recompte de víctimes, anem a dir-ho així, que cada dia creix, no només a escala global, penseu que en aquest món i no en un altre, 84 persones tenen exactament la mateixa riquesa que la meitat de la humanitat. Que la pobresa extrema, o sigui que estem en un món de nords i de suds. Però nords i suds no absoluts, i hi ha al nord i aquí al sud. No, hi ha suds al nord i hi ha nords al sud. I m'explico. En aquesta societat nostra, en aquesta i no en una altra, a la Catalunya de l'any 2020, 1.800.000 persones estan en risc d'exclusió social i 1 milió de persones, 944.000 persones, estan en pobresa, viuen pobresa. I 53.000 persones avui i aquí i en un altre país no tenen llar, perquè no tenen una llar adequada. I 11.000 malviuen al carrer. I ahir sortien moltes dades de la desigualtat entre homes i dones i, per exemple, amb les pensions. Hi ha el risc d'exclusió en els pensionistes d'aquest país, doncs amb els homes és d'un 12%, i en les dones és pràcticament d'un 30%, perquè hi ha una societat molt desigual que ha fet de la desigualtat entre homes i dones una forma de ser. Veniu de París, i a París hi ha hagut moltes revoltes, i algunes molt importants. I segurament si hi ha hagut una revolució democràtica que hagi entès la fragilitat de que som vulnerables i la necessitat de cuidar-nos i de protegir-nos al mateix temps els uns dels altres, és la Revolució Francesa del 1789, 91, 93, segons els gustos. També del maig del 68. Hi ha un llibre preciós, d'un dels més llegits, segurament de la literatura universal, ja que heu tornat de París, que és Història de dues ciutats, que va entre París i Londres, i que explica precisament el cost que ha tingut la llibertat. Albert Camus deia que totes les generacions es creuen amb el dret de refer el món i que la nostra, que és la vostra, perquè primera reflexió important, el futur és vostre i per això estem aquí, i que la nostra el que li toca és encarregar-se de que no es desfaci, no de refer-lo, sinó de que no es desfaci. Perquè és una pregunta, no? Per què podeu anar a París i per què milers i milers de persones no poden creuar les fronteres de la Unió Europea i per què el govern de l'estat espanyol, en comptes d'enviar ajuda humanitària a Grècia, envia policies. I aleshores ens hem de preguntar fins a quin punt som responsables i corresponsables d'aquesta situació. Perquè el problema, el moviment afroamericà pels drets civils, un altre dels problemes fonamentals del nostre temps, el racisme i la xenofòbia, creure que ets millor que els altres, creure que hi ha diferències segons el color de la pell, també remet a una llarguíssima lluita que va començar fa molts segles enrere en la lluita per l'abolició de l'esclavitud, que està formalment i jurídicament abolida en molts llocs del món, però que existeix en molts àmbits del nostre país. El moviment afroamericà deia que el problema mai és el que fa una minoria particularment cruel o particularment poderosa, sigui una tirania, sigui una monarquia, sigui una dictadura,
sinó el que fem o deixem de fer cadascun de nosaltres, sinó el que podem fer o deixar de fer nosaltres mateixos. Amb la nostra indolència, passant de tot, amb la nostra indiferència. La violència de la indiferència és molt brutal perquè avui estem aquí tranquil·lament, amb una aparent normalitat, però estem regats per una Mediterrània que en els últims 30 anys s'ha convertit en una fossa comuna, amb més de 35.000 cadàvers. I molts de joves que buscaven un futur millor i que no van tenir cap dret ni cap llibertat per viatjar a París, perquè la hipocresia del món que coneixem, sobretot la hipocresia d'aquells que ens governen, van fer filferrades a Ceuta i Melilla, han posat vaixells militars a vigilar la mar, han oblidat el més humanitari dels drets, que és el dret del mar, que obliga a rescatar qualsevol persona nàufraga, i per tant la primera llibertat, que va costar moltíssim conquerir-la contra, anem a dir-ho així per simplificar, contra la Inquisició, és la llibertat de pensament, que podeu pensar per vosaltres mateixos i que teniu el dret i el deure de pensar per vosaltres mateixos, de veure quin món viviu, com us voleu relacionar i què és realment, què voleu fer i com voleu viure i quina vida voleu reproduir o quina vida voleu transformar. Hi ha altres debats sobre la llibertat que al final ja haurem de veure en quin context o en quin model, i sort que veu tenir l'altre dia la Yayo Herrero per aquí, si la veu escoltar ho sabreu que són els límits, i si tot té límits també té límits al planeta. I avui estem a les portes d'un escenari d'extralimitació ecològica, fa molt de temps que hem passat els límits, anem a un col·lapse energètic i a un model de col·lapse. El col·lapse no és que un dia tot s'acaba, ni molt menys. Vull dir, els sistemes de poder triguen molt en canviar, però estem en una crisi permanent i el dilema ecològic ja planteja el debat de com assumirem els límits de la biosfera. No hi ha un creixement il·limitat en un món que és finit i on les dinàmiques de depredació, de càstig també, i de comprometre el futur de les generacions futures des de la vessant de l'equilibri ecològic en els límits de la biosfera és avui un problema fonamental. I per tant el problema fonamental també és un problema de voluntat política. Es podrien canviar les coses? Sí, i tant. Hi ha milers d'alternatives arreu del món i milers de veus sensates, civilitzades i raonables que diuen què és el que hauríem de fer per evitar anar cap a un lloc pitjor i en tot cas anar cap a un lloc millor. Però aquells que detenten el poder resulta que no tenen gaire interès en fer-ho i que han decidit seguir la parranda, anem a dir-ho així, fins al final. Desigualtat aquí i desigualtat allà, i em centro en la desigualtat perquè si no hi ha igualtat no pot haver-hi llibertat. Al fi i al cap, com deia l'altre dia la Yayo Herrero, finalment la Declaració Universal dels Drets Humans, que ja la matisava, sempre la matissa, diu que tots naixem lliures i iguals, i no és exactament així. Fins i tot aquí, en aquest país vostre, sempre han dit que som un sol poble, i s'ha de reivindicar que volem ser un sol poble, cohesionat, solidari, que ens entenem els uns amb els altres, divers, plural, complex, però resulta que no és tan així des de fa molt de temps. En veritat fa molt de temps que som 3 pobles en un de sol, perquè un 45% de la nostra societat, en la qual esteu i en formeu part, viu en el que anomenem integració social. És a dir, anem a l'escola, podrem accedir al treball, tenim un pare i una mare que ens donen certa protecció, tenim uns barems de salut personal molt bons comparat amb els dels nostres avis i vivim integrats, aquest 45%. Un 35% viu el que anomenem precarietat, que des de va arribar fa 30 anys, alguns diuen que per quedar-s'hi, esperem que no, i els hi costa molt arribar a final de mes, no saben com pagar un preu desorbitat de l'habitatge, perquè en els darrers 20 anys els salaris han pujat un 50%, però el preu de l'habitatge un 300%, i un 20% d'aquesta societat, de la nostra, de la catalana, viu en dinàmiques d'exclusió, marginació o empobriment cronificat. I això també ens situa en què fem amb la nostra llibertat i per què la volem fer servir. Una pobresa, una exclusió, una marginació que té rostre de dona, que té rostre de gent gran i que té rostre de migrants. I la desigualtat també es veu a les aules.
I jo a les assemblees dels moviments socials també sempre ho dic, excepte a la plataforma Afectats per la Hipoteca. I ho dic a l'assemblea de la cooperativa, ho puc dir a l'assemblea directa, que és on escric, i ho dic aquí avui en aquesta aula, si ens mirem els uns als altres. En els darrers 20 anys, en aquest país, hem acollit 1,5 milió de persones provinents de 187 procedències diferents que parlen 300 llengües maternes. 1,5 milió és exactament avui el 17% de la nostra societat. I si mireu a l'esquerra, i mireu a la dreta, i mireu davant, i mireu darrere, no els veureu. Ni a l'aula, ni a l'assemblea de participació política, difícilment al sindicat i difícilment als espais de participació política. Perquè el racisme també forma part d'aquesta societat. I si anem discriminant aquells que més pateixen, no només no estem exercent la llibertat, sinó que ens estem carregant materialment la llibertat dels altres. I la llibertat, per això, al final, com el poder, és una relació. Si som capaços d'establir relacions lliures entre les persones, siguin homes, siguin dones, si sabem aprendre a respectar els que pensen diferent, els que viuen diferent, els que estimen diferent, si sabem entendre allò que també sempre ha dit la Yayo, d'aprendre d'una vegada per totes, acaba amb una fantasia que avui quan veníem amb el transport públic cap aquí, amb els ferrocarrils, amb la Montse i l'Antoni ho parlàvem. Qui ho havia de dir que amb un capitalisme que avui té una paradoxa brutal, que és al mateix temps inviable i invencible, hagi de ser una variable de la grip la que ens recordi la nostra fragilitat i la nostra vulnerabilitat, i que ens recordi que està bé posar límits a les costes, i que ens recordi que està bé cuidar-se els uns als altres, i que resulta que està bé tenir sistemes públics de salut, i que resulta que està bé que hi hagi inversió pública en investigació científico-tècnica, i que està bé que hi hagi sistemes de solidaritat confederals i mancomunats a nivells globals, i que està bé que hi hagi una governança global. Tot el que el capitalisme, com a tal, porta 40 anys carregant-se. I avui veure liberals a la Lombardia defensant sistemes públics de salut fa riure. Fa riure perquè l'humor és una arma sempre contra la tirania, però fa pensar com ens hem de veure veient segons qui defensant sistemes públics de salut que també, com tota llibertat, ha costat moltíssims anys de lluita a edificar. I ha sigut el moviment obrer d'aquest país des del primer dia de la dictadura, l'1 d'abril del 39, fins al 77, qui es va comprometre per un model de democràcia plena, econòmica, social, política i cultural. Avui, i ara faig una mica d'història ja que veniu de París, avui, el manifest del general de Gaulle de l'any 44 de reconstrucció nacional seria titllat per la Unió Europea de radical i d'antisistema, perquè el manifest social de Gaulle de l'any 44 parlava de biblioteques, d'escoles, d'hospitals, de piscines, de camins, de drets socials i de drets laborals, i de pensions justes per als nostres avis i les nostres àvies. I el mateix passaria amb el programa partisà de reconstrucció de l'any 45. Per tant, hem d'agrair als que ens van precedir en la lluita per les llibertats, molts en condicions dificilíssimes, molts en condicions impossibles, molts en condicions de terrible inhumanitat, que van saber resistir. Avui, quan veiem les files d'exiliats i d'exiliades, hauríem de saber que nosaltres hem sigut exiliats i exiliades. I que en aquest país, pobres i rics, intel·lectuals i poetes, obrers i anarquistes, van haver de marxar al febrer del 39. Més de 500.000 de persones van creuar aquesta frontera, però no heu passat aquests dies d'anada i de tornada. Més de 500.000 de persones van haver de creuar la frontera per marxar dels horrors de la guerra i de la dictadura que s'anunciava. Hi va haver-hi maternitats d'Elna, hi va haver-hi camps de concentració a les platges de Perpinyà, que avui no veureu ni rostres ni rastres, però ja és on va renéixer la llibertat concreta. I molts d'aquells que ho tenien tot per perdre van acabar als camps de concentració nazis. I ho dic perquè aquest any, al maig, farà 75 anys de l'alliberament dels camps nazis, d'aquests noms que us sonen: Auschwitz, Mauthausen, Gusen, Dachau, Ravensbrück. I allà és on van renéixer les llibertats que teniu avui, ara i aquí, si encara les teniu. A les portes de Mauthausen, al maig del 45, es va fer una proclama internacional que avui podia ser divisa i consigna, que es diu mai més enlloc contra ningú. Que mai més enlloc contra ningú tornés a passar pel que van passar ells. No estic segur, ja ho deia la Montserrat Roig, que això sigui veritat.
mirant avui els camps de concentració a tants llocs del planeta i un món fet de filferrades i de murs. Perquè al final, quan ens preguntem per la llibertat, ens hem de preguntar per la vida en comú. El mite de Robinson Crusoe és fals. No hi ha vida individualista radical. Sempre hi ha un divendres que fa d'esclau i que neteja els plats i que fa el menjar. I hi ha una petita faula que ens pot servir per a pensar dues, i amb això acabo perquè m'interessa molt més el debat. Una primera és que en tota comunitat humana, sigui un estat, sigui un país, sigui el món, sigui l'escala de veïns, hi ha dos tipus de llestos. Els que ho volen decidir tot, a qui anomenarem tirans, i els que s'ho volen quedar amb tot, a qui anomenarem lladres. I contra lladres i tirans, sigui en una escala de veïns o sigui al món dels nostres dies, només hi ha dos estris molt, molt, molt fràgils, des d'Antígona, que és la primera desobedient, fins a Espartac, que és el primer rebel. I és la democràcia política, que totes i totes som iguals, i l'ètica de la decència comuna. Saber construir espais on la vida, com diuen a Xile, valgui la pena de viure. I l'altra, que ho vam parlar quan preparàvem això, és la metàfora de l'aeroport. Ja que el futur és vostre, i l'heu de conquerir, i l'hem de millorar entre totes i tots, jo desitjo i espero que el vostre futur no sigui un aeroport. L'aeroport és el lloc predilecte de la no vida i del no lloc on ens volen capficar. Un lloc on ens importa res el que facin els altres. Anem obsedits amb el nostre destí i amb el nostre viatge, on has de passar una sèrie de controls, i lliurement t'ofereixes a passar-los i et despulles davant del control social i ho expliques tot, què portes i què fas. On t'indueixen a un consum compulsiu de coses fàtues i estúpides, siguin xocolatines, alcohol, tabac i sense impostos, a més, que bé, perquè no paguem impostos. I on ens importa un pepino, la comunitat. I on a més és impossible fer comunitat, perquè tot està pensat mediat per l'instint més hedonista, que no està malament, el que passa que és una explotació individualista i radical de l'egoisme, i on anem mirant així. Després fem el viatge i no parlem ni amb el del costat. Ens posa una pantalleta i anem a escollir entreteniment, pel·lícules, sèries o videojocs. I aleshores resulta que quan aterrem tornem a passar una sèrie de controls i sortim a fora i ja tot ens fa por, I ens fa por que ens robin la cartera. A l'aeroport ningú pateix perquè li robin la cartera. Tot està videovigilat, I Adolf Huxley deia que la pitjor distopia seria una presó en forma de democràcia que no tindria murs i on ningú en voldria fugir. La frase fa pensar molt, ja ho sé, a mi encara em fa pensar molt, però és important saber, per ser lliures, la primera condició de la llibertat és la llibertat de pensament, que va costar moltíssim arrencar-ho a tota tirania, però també, com deia, ja que hem citat Albert Camus, ja que veniu de París, què és l'home? L'home al final, l'home i la dona, és allò que es carrega tots els tirans i tots els déus. Moltes gràcies. Llegiré un text per acabar, si voleu, si el tinc per aquí, molt curtet. No, és un altre. No sé si el tindré, no sé si l'he portat. El pes de la cultura. Que crec que parla d'això. Sí. I jo crec que serveix també per parlar de la llibertat. I crec que lliga molt amb la pregunta que feies. És un text de l'any 47, quan es debatia la Constitució italiana, després del feixisme, i el va escriure el Piero Calamandrei en el debat constituent. I parla molt del compromís de dir nosaltres estem preguntant-nos això quan estem aquí amb drets i llibertats amenaçats, precaris, fragilitzats, com ho vulgueu, perquè molta gent s'ha deixat la pell i la vida a les comissaries del franquisme, als camps de concentració nazis, aquest any que celebrem el 75, commemorem el 75è alliberament d'Auschwitz, de Mauthausen, de Gusen, de Bergen-Belsen, de Ravensbrück. I en aquella intervenció, que jo crec que s'hauria de ciclostilar, que es deia abans, i posar-la a totes les bústies, el Piero Calamandrei va dir això. Crec que els nostres descendents sentiran més que nosaltres d'aquí un segle que de la nostra constituent va néixer realment
una nova història. I s'imaginaran que a la nostra assemblea, mentre es discutia la nova Constitució republicana, asseguts en aquests escons no hi érem nosaltres, homes efímers, els noms dels quals seran esborrats i oblidats. No érem nosaltres els asseguts, sinó tot un poble de morts. Aquests morts que nosaltres coneixem un per un, caiguts en les nostres files, a les presons i en els patíbuls, en muntanyes i planes, en les estepes russes i en les sorres africanes, en mars i deserts, des de Matteotti a Rosselli, des de Mendola a Gramsci, fins als nostres nois i noies partisanes. Ells van morir sense retòrica, sense grans frases, amb simplicitat, com si es tractés d'un treball quotidià a complir. El gran treball necessari per tornar a Itàlia la llibertat i la dignitat. A nosaltres ens correspon una tasca 100 vegades més suportable, la de traduir en lleis clares, estables i honestes el seu somni d'una societat més justa i més humana, el somni d'una solidaritat que uneixi tots els homes i dones en aquesta obra d'erradicar el dolor. Bastant poc. En realitat, ens demanen els nostres morts. No hem de trair-los. Gràcies.